us agraden els contes? En teniu algun de preferit? Doncs avui us en proposem 163 de diferents, els que s'han presentat al concurs Contes del Món. La tria del millor de tots és a les vostres mans. A la web els trobareu tots i podreu decidir quin us agrada més. Mireu, aquest any farem un conte tradicional d'aquí. Podíem triar-lo de fora. Podia ser africà, podia ser d'Amèrica, podia ser de la Xina. La Magda, la profe de música, els explica la llegenda de la barca embruixada. Serà el conte amb què aquests alumnes de primer d'ESO de l'IES Joan Fuster participaran al tercer concurs de podcast Contes del Món. Es tracta de gravar un conte i penjar-lo a la web perquè tothom el pugui sentir i votar. Primer de tot, l'han de reescriure a la seva manera i fer-ne el guió. Decidir, a part de la veu, què més s'hi pot afegir. Podem fer com música de por, misteri. Un cop tenen això fet, ja poden començar a gravar. Comença una llegenda estesa per tot el litoral català. La barca embruixada. Cada matí, un vell pescador a l'anar a la barca la trobada tota mullada. I aleshores, una nit, s'amaga dintre. I per la nit arriben uns estranys ocellots que es converteixen en bruixa. Les bruixes s'emporten la barca. I es veu que de cop apareix a Amèrica. La seva frase final és he d'avisar el poble perquè aquí hi ha bruixes malignes. I ara què toca? Doncs buscar alguns efectes sonors. Magda, un soroll d'ocell ja l'hem trobat. I què, és misteriós? Sí, bastant. En una pàgina espanyola que es diu El Banco de Sonidos e Imágenes i hem buscat, no sé, per exemple, les aus. Hem agafat el conte, li hem col·locat els sons, col·locar un silenci o treure alguna part que no havia quedat del tot bé i ja queda el conte tot complet. Mai no havia gravat un conte i m'ha semblat interessant. Si el conte que han fet aquests alumnes és un dels seleccionats, apareixerà publicat en un llibre com aquests, que inclourà tots els contes guanyadors i, a més, un CD per poder-los escoltar. Us ha informat Iagma Monterde des de Barcelona per l'Infocar.